gràcies, bon dia. Sap jo bé? Quan en Carles em va convidar a fer aquesta presentació, de seguida vaig acceptar, perquè els que ens dediquem a les aplicacions dels drons tenim una feina afegida, a part d'aquesta que ja tenim, que és la de contrarrestar aquesta idea generalitzada de que els drons són una tecnologia militar. Constantment, a través de la premsa, de la televisió, estem sentint doncs, els atacs que es fan amb drons a l'Afganistan, a altres zones del planeta, i com que aquesta pressió mediàtica sobre aquesta tecnologia és tan potent, doncs a nosaltres sempre ens sap greu pensar que la societat acaba interpretant que els drons són una tecnologia necessàriament militar. I això no és així. De fet, està passant el que ha passat amb moltes altres tecnologies, i és que han tingut els seus inicis en els camps militars, però lentament i amb un endarreriment es desenvolupen les aplicacions civils. Jo que ja tinc més de 40 anys, recordo perfectament que quan vam començar a parlar de tecnologia GPS, doncs es parlava d'una tecnologia que permetria que els míssils intercontinentals entre la Unió Soviètica i Estats Units doncs, tinguessin una eficàcia superior, per exemple. I durant molts anys la tecnologia GPS va estar associada a la tecnologia militar. Avui en dia doncs, tota la gent jove que està aquí a la sala segurament que no té aquesta percepció del GPS. Quan tenim un GPS al mòbil o a la butxaca no tenim la impressió de que estem tenint una tecnologia militar. El mateix quan estem fent servir internet. Doncs bé, als drons els hi passa exactament el mateix. Han tingut els seus inicis i un desenvolupament molt ràpid en el camp militar i amb un cert endarreriment arriben les aplicacions civils. TatuAB, que és la meva empresa, ja fa 10 anys que es dedica a aquestes aplicacions civils dels drons. I el que farem avui és explicar que aquesta tecnologia ja està aquí. És a dir, que no és una cosa que nosaltres esperem per al futur, sinó que al contrari, ja portem 10 anys d'aplicacions d'aquesta tecnologia, amb exemples molt concrets que us explicaré, que són exemples que afecten directament a la nostra societat. Bé, comencem pel començament. Un dron, concretament, no té ni una forma, ni un tamany, ni una mida concrets. Pot ser des d'un aparell minúscul, un nanocòpter que faci uns pocs grams i que voli en interior, fins a un aparell immens que voli a 20.000 metres d'alçada i capti imatges com un satèl·lit. Nosaltres estem especialitzats en drons petits perquè creiem que quan el seu pes i tamany és mínim, els seus avantatges tendeixen a ser màxims. I per això ens hem especialitzat en una mida, que és al voltant de 2 quilos. Aparentment pot semblar un avió de radiocontrol, però de fet té importants diferències, bàsicament pel hardware i pels enllaços que portem a bord. A bord portem sistemes GPS, també és un sistema GPS especial que rep senyal de correcció EGNOS per tenir més precisió, portem dos sistemes inercials, portem un pilot automàtic, portem enllaços de telemetria redundants, de tal manera que encara que en falli un tenim altres enllaços que ens permeten saber la posició, l'actitud, l'alçada, l'estat de les bateries, tota aquella informació que tindria un pilot en una aeronau convencional, nosaltres la reproduïm a terra. I el controlem des d'una cabina de control que s'assembla molt a un simulador de vol. Està muntat en un remolc, de manera que nosaltres podem desplaçar aquest remolc a les proximitats de la zona. No cal que estiguem allà mateix, podem treballar fins a 15 quilòmetres de distància. I a dins el que tenim és exactament el que trobaria un pilot en una aeronau convencional. És a dir, una visió exterior del que estaria veient si estigués a bord i després tota aquesta informació de telemetria, des de l'alçada, velocitat, posició geogràfica en un mapa, alarmes respecte a l'espai aeri, respecte a l'estat de les bateries, tota aquesta informació imprescindible per fer una operació segura. Això no vol dir que no tinguem altres eines o que hi hagi altres eines, per exemple, les eines tipus octocòpter, són unes eines totalment diferents. De la mateixa manera que en aviació convencional tenim avions i tenim helicòpters, doncs en els robots aèris passa el mateix, que per un tipus de missions és més adequat un aparell que sigui capaç d'enlairar-se i aterrar verticalment, de treballar en un entorn petit i ple d'obstacles, com pot ser un entorn urbà, on potser no requereix molta autonomia, però en canvi sí molta versatilitat. I en canvi, per a altre tipus d'aplicacions, necessitem recórrer grans distàncies, obrir grans àrees durant molta estona, i en aquest cas l'eficiència del vol a mala fixa és més elevada, i per tant podem tenir també l'aire avió. I fins i tot en el nostre cas tenim una plataforma més gran, un avió més gran, per quan hem de portar pesos, per exemple, càmeres, sensors més pesats, o fins i tot quan hem de portar uns quants simultàniament.
el que és molt important del dron és què fa, quina és la seva missió. És a dir, el fet que nosaltres tinguem aquesta tecnologia que és capaç d'operar amb seguretat en molts entorns diferents, no serviria de res si no li encomanem una missió. I una de les primeres missions que es poden explotar comercialment i que nosaltres en tenim experiència és la captació d'imatges, és a dir, l'observació de la Terra, el que se diu observar la Terra des de l'aire. Tradicionalment, l'observació de la Terra des de l'aire s'ha fet primer amb aeronaus tripulades i després, a partir de la dècada dels 60, es va començar a fer amb satèl·lits. I durant dècades han conviscut aquestes dues eines. Aeronaus tripulades, ja poden ser helicòpters o avions convencionals. Per exemple, a Catalunya, l'Institut Cartogràfic de Catalunya té una flota d'avions que permeten generar cartografia precisa a Catalunya. I cada un dels estats o de les administracions té equips similars. Després, a un cost d'adquisició i d'operació molt superior, existeix l'eina satèl·lit per aplicacions. Per exemple, aquests dies n'estem sentint parlar a la premsa, doncs per la recerca d'aquest avió que s'ha perdut en una àrea immensa del planeta, doncs necessitem un sistema com el satèl·lit que doni una cobertura més gran. Però el dron s'ha convertit en una eina complementària que té uns avantatges espectaculars. Un d'ells, doncs, que és molt econòmic, molt més econòmic que tots aquests altres sistemes. Una altra ordre de magnitud. Després, la capacitat de desplegament, és a dir, un robot aeri el podem tenir al maleter del cotxe gairebé i desplegar-lo en un moment concret per obtenir unes imatges concretes. A canvi, els inconvenients que té, doncs, que no permetrà cobrir àrees tan grans i que no podrem portar sensors tan sofisticats. Per tant, he començat dient que és un complement. Un mecànic a la seva caixa d'eines té tota una sèrie d'eines i no fa servir sempre la mateixa, fa servir l'eina que més s'adapta a allò que va fer. Doncs ara tenim una nova eina d'observació de la Terra, que és el robot aeri. I el robot aeri, en aquesta observació de la Terra, el que és més important és amb quin sensor l'equipem. En aquest cas, per exemple, el sensor visible és una de les més aplicacions més directes, són càmeres fotogràfiques convencionals, però que en aquest cas se n'ha calibrat l'òptica per conèixer les distorsions i a partir d'aquí, generant un mosaic d'imatges que tenen una certa repetició entre elles, a través de tècniques de visió per computador s'identifiquen punts que apareixen repetits i es genera el que s'anomena fotogrametria, que no és més que les imatges que tots veiem a Google Earth o Google Maps quan volem veure on érem d'excursió la setmana que ve o on vam estar de vacances. Doncs veiem una imatge que és una foto de la Terra on cada píxel correspon exactament a les seves coordenades. És a dir, és una imatge aèria on s'han corregit totes les distorsions i és una imatge que s'ha generat a base d'un mosaic de moltes imatges. Aquesta és la primera aplicació que vam començar a fer, és una aplicació que té un alt valor afegit i que permet, per exemple, l'actualització cartogràfica. Més enllà d'això, podem també treballar amb càmeres que capten longituds d'ona que no són visibles a l'ull humà. Nosaltres sempre tenim la percepció de que allò que nosaltres veiem és el que hi ha i que no hi ha més que el que nosaltres veiem, però això no és així. L'ull humà treballa amb unes longituds d'ona estretes i tant amb longituds d'ona més llargues com amb més curtes hi ha informació que és molt interessant per a molts projectes. Aleshores, en aquest cas, comencem amb imatges, amb càmeres que generen imatges en altres bandes espectrals, en aquesta vegada en 3. Aquesta és una càmera tèrmica que és capaç de captar longitud d'ona més enllà. I ara, el nou progrés en càmeres embarcades en robots aeris són el que s'anomenen les càmeres multi o hiperespectrals, que són càmeres que tenen una resolució espectral molt elevada. Vol dir que són capaces de generar la mateixa imatge en moltes longituds d'ones diferents. Aquestes imatges es posen una sobre l'altra i es genera el que s'anomena un PUB, que és aquesta foto, però cada una d'elles captada amb una longitud d'ona estreta. La combinació algorítmica de la informació que apareix en aquestes longituds d'ona ens permet aplicacions com les que començarem a veure ara. En aquest cas aquí tenim un exemple del que us comentava abans, d'una sèrie d'imatges, de fet, que són aquesta matriu. Cada un d'aquests punts és el punt on ha disparat el dron i cada una d'aquestes imatges, en aquest cas, correspondria a aquestes quatre d'aquí. A través de visió per computador s'identifiquen aquestes creuetes, que potser des d'aquí no, des d'allò que podeu veure, però són punts singulars que poden ser una herba, poden ser una roca, poden ser una paperera, pot ser qualsevol cosa que aparegui repetida. I aleshores es produeix el procés d'aerotriangulació, que s'anomena, és un procés on es combina la informació de la posició des d'on s'ha disparat l'avió amb la informació de com canvien les relacions i les distàncies entre aquests punts i es genera un model digital del terreny. A partir d'aquest model digital del terreny es fa una selecció de píxels
i s'associa un color a cada un dels píxels. De tal manera que el procés final és aquesta imatge, en aquest cas és del Parc Natural del Montseny, és una imatge que si la col·loquem sobre Google Earth encaixa com un guant, encaixa amb una precisió en aquest cas de 20 centímetres. Cada píxel està on ha d'estar. Per tant, nosaltres fent un vol repetitiu sobre aquesta zona, podem veure, per exemple, com afecta l'erosió dels excursionistes que passegen molt aquesta zona i com va afectant al llarg dels anys. En funció d'aquestes imatges captades per aquest dron, la Diputació de Barcelona decideix tancar uns pàrquings del Parc Natural del Montseny per deixar que descansin uns certs corriols i n'obre uns altres quan creu que és necessari. Aquest és un exemple molt concret d'un tipus de feina que no es pot fer d'una manera ràpida amb una aeronau tripulada, perquè estem parlant d'una zona de només unes 400 hectàrees, amb la qual seria molt ineficient fer enlairar un avió només per aquesta aplicació. Per altra banda, no aconseguiríem aquest nivell de resolució. De fet, si tirem enrere, aquesta és la imatge general, però ens podem acostar fins a aquest nivell de resolució on s'aprecia aquesta erosió i cada una de les pedretes que hi ha al camí. És un exemple d'aplicació que encaixa bé amb la robòtica aèria tal com la tenim desenvolupada ara. Això pot tenir aplicacions en urbanisme, en agricultura de precisió, que ara en veurem amb més detall, aplicacions d'eficiència energètica, models digitals del terreny, emergències i temes mediambientals. Ara en podrem veure algun exemple més detallat. Aquesta és una imatge que hem captat per l'Institut de Recerca Tècnica Agroalimentària de Catalunya, que és un institut que es dedica a estudiar l'agricultura de precisió. És a dir, l'agricultura és una, diguem-ne, ciència, un coneixement mil·lenari, i actualment el que s'està intentant és aplicar-hi criteris científics d'eficiència. En aquest cas, què es fa? Doncs es delimiten parcel·les de blat de moro que cada una d'elles té un grau de fertilització conegut. És com un laboratori vivent, és un camp que hem convertit en laboratori. Sobre aquest camp fem vols, captem imatges hiperespectrals i calibrem la càmera de manera que podem associar a cada índex de fertilització conegut d'aquestes parcel·les quin tipus d'imatge genera. L'objectiu d'aquest projecte és fer un ús dels purins. Sabeu que els purins són uns residus de la ramaderia, que són poden ser un fertilitzant adequat, però que en dosis molt grans es converteixen en un contaminant. Actualment els purins de Catalunya s'estan escampant sense criteris científics. I en aquest projecte el que volem fer és poder fer un vol sobre àmplies zones agràries i delimitar quines parcel·les són capaces d'absorbir quines dosis concretes en benefici de la producció com a fertilitzant, però sense arribar a l'excés que es convertiria en un contaminant. Aquest és un dels projectes que tenim en curs. Aquesta imatge, un cop més, la podem col·locar sobre Google Earth i encaixa a la perfecció per anar podent generar un arxiu de moltes imatges i poder fer un seguiment al llarg del temps. Un altre exemple, en les vinyes, quan hi ha tempestes o quan hi ha pluges molt fortes, es genera erosió. Aquest és un sòl d'erosió generat en una vinya i a través d'aquesta erosió es perd terreny fèrtil. Aquesta terra fèrtil s'ha de reposar. Per tant, estudiar aquests fenòmens és d'interès. En aquest cas, a través d'aquest procés fotogramètric que us comentava, podem generar una imatge que no és una imatge òptica. És un núvol de punts digital, és una imatge tridimensional, on podem fer una secció, aquesta petita ratlleta d'aquí correspon a aquesta secció, i aquí tenim 10 centímetres i això seria una separació de 5 centímetres. Vol dir que només fent un vol sobre la vinya podem dir exactament quants metres cúbics de terreny fèrtil s'ha perdut exactament en quina de les àrees i com una tempesta concreta ha afectat aquella vinya. Això pot permetre, per exemple, quantificar les indemnitzacions en casos de pedregades, en casos d'aiguats, per fer una compensació justa a través de les companyies asseguradores. Aquest és un cas molt proper. A l'àrea metropolitana de Barcelona, aquí mateix, ens encarrega cada any que fem uns vols sobre totes les platges de l'àrea metropolitana, des del Masnou fins a Port Ginesta, i aquests vols permeten saber en quin estat es troba les platges i sobretot fer-ne una correspondència amb la cartografia de mobiliari urbà. L'àrea metropolitana té uns mapes on apareix cada dutxa on ha de ser, cada paperera, cada cendrer, cada senyal, cada lloc de la Creu Roja, els xiringuitos de la platja, hi ha moltíssimes coses que hi ha sobre la platja i cal contrastar que realment estiguin allà on està previst que estiguin.
A través d'aquests vols, per exemple, es poden saber quantes papereres i cendrers s'han robat automàticament sense haver-se de passejar per tota la platja, es pot saber quants metres cúbics de sorra s'ha perdut a la platja per un temporal, es pot saber doncs, si un xiringuito té més taules de les que té permís per tenir, es pot saber si les té unes de tenir. Tot això es pot saber en un vol que dura poc més d'una hora i que genera una informació molt vàlida també per aquest arxiu de saber com evolucionen les platges de Barcelona al llarg dels anys. Aquesta és una altra aplicació també que fem repetitivament, que és vols sobre abocadors industrials per saber si tenen problemes de combustió subterrània i també per poder avaluar, per exemple, quanta runa o quants residus s'han abocat en una determinada superfície i, per tant, quina capacitat continua tenint. Un cop més fent el vol amb aquest solapament, podem generar el model tridimensional i a partir d'aquí fer cubicatges. Aquest és un exemple que ens agrada molt ensenyar perquè va ser la primera vegada que un dron civil va volar en una emergència a Europa, va ser en el terratrèmol de Lorca, a Múrcia, que tots recordareu. En aquest cas, nosaltres som partners de Telespacio, que és una empresa operadora de satèl·lits. Quan hi va haver el terratrèmol, hi havia una capa de núvols alts que a més estava prevista que s'hi mantingués sobre la zona dies i per tant no permetia al satèl·lit captar una imatge dels desperfectes que havia provocat el terratrèmol a la ciutat. Telespacio ens va encarregar que anéssim urgentment aquella mateixa nit a Múrcia, l'endemà vam fer el vol sobre la ciutat i vam poder obtenir una imatge que permetia veure els desperfectes del terratrèmol amb aquest nivell de detall. Aquí, per exemple, veiem un cotxe que ha estat xafat per la runa, però veiem també la cinta de la policia que ens indica que ja ho saben, que han passat per allà i que n'han pres nota. Ens va permetre veure altres coses. Penseu que aquesta imatge està derivada d'aquesta mateixa, és a dir, que podem fer un zoom fins a ampliar aquest nivell de detall. Nosaltres, quan vam tornar d'aquesta aplicació, doncs estàvem molt orgullosos, molt satisfets d'haver pogut posar la tecnologia per primer cop en servei. Me'n recordo que vam trucar a tots els mitjans de comunicació, a tots els diaris, ningú ens va fer cas. Era la primera vegada que un dron treballava per una aplicació civil a Europa, i continua sent-ho, i potser al món. I ningú va considerar que això fos una notícia. I en el fons, si hi pensem, recordarem tots que cap diari va posar una portada quan va aparèixer internet. Ningú va dir, senyors, ja podeu contractar internet, que potser és una de les notícies més importants de la nostra vida. I ningú va dir, si no ho van dir per internet, molt menys podíem esperar que ho fessin per nosaltres. No? Van publicar doncs, les coses que publiquen cada dia. Una altra aplicació que encaixa molt bé és l'eficiència energètica. En aquest cas és una imatge nocturna. Els avions convencionals, els avions tripulats, tenen prohibit el treball aeri nocturn perquè el vol a baixa alçada de nit és especialment perillós i per tant captar aquest tipus d'imatges, imatges d'una població de nit, és molt interessant perquè ens permet veure el grau d'il·luminació, ens permet classificar per tecnologies els carrers, ens permet classificar i georreferenciar automàticament els punts de llum. Penseu que molts ajuntaments no saben quants fanals tenen ni on els tenen perquè la xarxa d'il·luminació va començar als anys 10, 20, 30, 40, 50, 60 i és un autèntic caos. Per tant, molts ajuntaments estan fent un inventari de saber quants fanals tenen i a quines coordenades els tenen a través de persones que van pel carrer caminant. Però una població pot tenir centenars de quilòmetres de carrer si els volem recórrer tots. És una feina de bojos. En canvi, amb un vol, en una sola hora, podem saber on estan els fanals de tota una població de 200.000 habitants. Un cop més, les nostres imatges sempre s'acaben col·locant sobre unes imatges preexistents de manera que hi encaixin a la perfecció. Aquestes són imatges fent zoom, podem veure un partit de futbol pràcticament amb els jugadors, la pilota, i aquí veieu amb visió per computador identificats automàticament punts singulars. Aquest és un projecte en curs en el que ja estem treballant encara, però en el que hi tenim molta il·lusió posada perquè és un d'aquests encaixos tecnològics molt adequats amb la tecnologia tal com està. Aquest és un vol de la setmana passada. Aquest és un vol que vam fer en un jaciment arqueològic d'una ciutat visigoda que es diu Recòpolis, en un poble de Guadalajara que es diu Torita de los Canes. I és un encàrrec que ens fa molta il·lusió perquè a través d'aquestes imatges hiperespectrals que us comentava, el que intentarem serà buscar estructures enterrades i buscar pistes de per on poden anar les excavacions. Aquesta és una imatge en cru. És una imatge tal com baixa del dron, sense cap procés, perquè no hem tingut temps de fer-lo.
però l'he posat perquè veieu que aquesta tecnologia és una tecnologia viva, que ja està treballant per la societat. Moltes vegades quan veiem anuncis de televisió o determinats reportatges, cada vegada més els que ens dediquem a això identifiquem automàticament que són imatges que s'han generat amb robots aèris. Perquè, per exemple, són plans que neixen de molt a prop de terra, molt a prop d'una persona, i que s'extenen durant molta estona i agafen molta alçada. I aleshores t'adones que és una imatge que no s'ha pogut captar en cap altre mitjà. Aquí tenim alguns dels clients pels que treballem, l'Agència Espacial Europea, per exemple, els projectes de detecció de mines antipersona a Bòsnia, molts altres clients pels que hem fet aplicacions d'aquests anys. I ara només us dedicaré dos minuts a explicar-vos un projecte que ens fa molta, molta il·lusió, i és el primer aeroport de drons que hi haurà gairebé a Europa a nivell privat. És a dir, la societat té un lloc per cada cosa i els drons encara no tenen el seu lloc. Si nosaltres volem provar un prototip de cotxe, a Catalunya tenim, per exemple, el circuit de l'Ideal, el circuit de Montmeló. És a dir, podem construir un prototip que no necessàriament ha de passar a la ITB i que no necessàriament està distanyat de circular pel carrer, però en canvi tenim un circuit de proves. Hi ha laboratoris de tot tipus, hi ha infraestructures de tot tipus, però encara no teníem una infraestructura que estigui destinada específicament a allotjar els vols experimentals amb robots aèris. I a Mollà estem creant aquesta infraestructura. Hem aconseguit comprar el terreny de 14 hectàrees, es tracta d'aquesta finca que té un camp molt gran, ple d'obstacles, vull dir, lliure d'obstacles per tot arreu. Estem construint un edifici bioclimàtic en aquest entorn fantàstic. I hem aconseguit, a més, que el Ministeri de Defensa i Foment, que són els que controlen l'espai aeri, ens assignin una zona d'explosió aèria que sigui aquest circuit de proves particular, on ningú ens discuteixi la legalitat de l'ús de l'espai aeri que estem fent. Per tant, és un projecte molt ambiciós. A més, ja us comento que té allà dins un laboratori, un taller, sales de reunions, tot allò que cal per desenvolupar tecnologia en les millors condicions, i que està en construcció, molt més avançada d'ara ja, que el podrem inaugurar la tardor que ve, que tenim la satisfacció de saber que hi ha empreses europees, institucions europees que ja vindran aquest estiu a fer-ne ús, i que per tant és una infraestructura que serà motor del desenvolupament d'aquesta tecnologia. I ens fa molta il·lusió poder-lo tenir a una hora de Barcelona per ús de qui estigui interessat. Em sembla que això és tot, aprofitem potser aquests 5 minuts que ens queden per si teniu alguna pregunta.